Ahora están deshaciendo ya la torre del Castillet aquí en la fiesta de la Merced 2024 Barcelona, y ahí se encuentra el alcalde de Barcelona, Calboni, ahí en el ayuntamiento. Ahora están viendo en el ayuntamiento. Com entre edificis es fer aquests castells. Parlàvem, no?, que el 3 o el 4 de nou en forma són els castells bàsics de nou, però òbviament de bàsics o de fàcils no tenen per res, i ho veiem en moments com aquests, com només, no?, el fet de muntar aquesta pinya i aquest forre que tant necessites, com de difícil és, com de tot ben treball i ben quadrat ha d'estar, i alhora doncs, que és important també que tothom se senti còmode, que tothom ho vegi en clar, doncs, per aquesta seguretat, eh? Perquè penseu si un castell, si els castellers veuen que no tenen les mides de sempre, que no estan igual delineats que estan, que per exemple si s'han d'agafar el següent i han d'estirar més del compte el braç i en canvi per un altre braç estirar-lo menys, aquestes són les petites coses que els castellers diuen, no veiem clar, òbviament sempre pendents, no?, de cap de colla, de qui sigui que dirigeixi aquest castell, de veure qui té al final l'última paraula, però caps de colla sempre escolten els membres de tron, membres de pinyes, membres del folre, de veure com se senten, com el veuen, si està clar, no està clar, i llavors per això doncs, el que diguem sempre, eh? Si no ho veiem clar, tirem avall, tornem a començar. Penseu que hi ha diades que sí que tenen límit de quants peus desmuntats pots fer abans de tirar un castell, i fins i tot doncs, hi ha diades que sí, a la tercera no ho veus clar, l'has de tirar sí o sí o perd ronda. En aquest cas no passa, no passa res, podem anar a buscar vermut, buscar alguna cosa de veure mentre tornen a muntar aquest castell, i òbviament els esperarem perquè és un castellasso per part doncs, de les joves xiquets de Valls, que com dèiem, doncs, més de 100 quilòmetres que han fet avui, i sempre se'ls agraeix molt quan fer els de fora, doncs fan aquest esforç primer per venir, però més a més per portar-nos el que són doncs, de les millors construccions que tenen en cartera. És veritat que Joves de Valls aquest any està esplèndid, com moltes altres temporades, és sempre d'aquelles colles que està a dalt de tot, donant guerra a tota la resta de colles grans del país. Doncs, portem a noves temporades que ens estan fent xalar molt, especialment doncs, en aquests castells nets que tenen, que sempre ens impressionen, i esperem doncs, que avui també puguin assolir tots els reptes i tots els deures que s'han fet per aquesta actuació, sobretot també pel que deien, eh? Que tenim aquest concurs de castells que en dues setmanes reuneix gairebé tota la gran emoció castellera catalana, i doncs vas veurar unes cares i s'enfrontaran els uns com els altres. Tornarem a fer silenci, de fer una estoneta, a veure si ara sí, a la tercera diuen que va la vençuda, esperem-ho, però si l'estarem aquí animant la colla joves, que sí o sí doncs, puguin assolir aquest quadre de la torre, aquest segon castell d'aquesta diada històrica de la Mercè. La última, la tercera. Ahora las personas del Castillet van a hacer el último castillo humano aquí enfrente del Ayuntamiento de Barcelona, donde se encuentra el alcalde Calboni en las fiestas de la Merced 2024. Esta es ya la tercera vez la vencida para que puedan formar mejor el castillo o la torre humana. En estos momentos este sitio se encuentra bastante lleno del centro de la ciudad.
Ahora todos los jóvenes se están preparando para armar ya en la tercera ronda todo lo que es la torre, el último intento ya del castillo. Sí, no, avui és la colla de vermell que hi ha aquí al mig, la Castellà de Barcelona. Aquests són les jugadores de baix. Les jugadores de aquí, el Castellà de Barcelona. Les estrelles entren quan és un castell de nou, acostumen a entrar a partir de aquí. És quan la colla veu que realment el castell pot anar a baix. Estan intentant, és quan comencen a fer un cartell de la fiesta d'avui, com es ha partit en el tercer pis. Així és un cartell de 9 o 10, com es ha partit en el tercer pis.